L'oferta de les activitats d'estiu s'amplia aquest any. L'Ajuntament ha editat un llibret on es recullen les diferents propostes que els nens i els joves podran fer aquest mes de juliol, des d'activitats a les seves escoles fins a esports al pavelló. Per als més grans i atrevits, la nova edició de l'Estiu Jove els portarà d'aventures i acampada al Pirineu i al mar a fer vela. Els més petits, però, que també vulguin centrar les seves vacances a l'esport, podran quedar-se al pavelló i triar entre les activitats esportives que ja fan des de fa uns anys i el programa Més Esports per als nens i nenes de primer d'ESO. La novetat aquest any arribarà amb els casalets d'estiu. Per primera vegada doncs, hi ha un pack de casals, no? cada AMPA dels respectius CEIPs d'aquí Cardedeu organitza el seu propi casal amb el seu perfil i la seva filosofia particular i tindran doncs, el recolzament i suport de l'Ajuntament per assegurar-nos que tot surti rodó. És el primer any que es fa, no sabem doncs, una mica quina resposta hi haurà. Esperem doncs, que sigui molt ben acollit per tota la gent de Cardedeu. L'Escola Dolors Granet centrarà les seves activitats en els Jocs Catalans Tradicionals i l'Escola Germans Corbella farà un recorregut per la història, fins i tot parlant en anglès. Els més petits del mil·lenari dedicaran el seu mes de juliol a descobrir l'edat mitjana i a partir de segon de primària crearan un centre d'art en què part dels monitors seran de parla anglesa. A l'Escola de les Aigües i amb el títol La Mare Terra, l'eix de les activitats serà les cultures, la sostenibilitat i la solidaritat. En canvi, el viatge que proposa l'AMPA de Camp Manent és un viatge a les illes exòtiques d'arreu del món. Les temàtiques són variades segons el centre i també ho són els horaris i els preus. Per exemple, les escoles Dolors Graners i Camp Manent ofereixen el servei del casal també el mes de juny a partir de Sant Joan i les dues primeres setmanes del mes de setembre. Totes les dades sobre les preinscripcions es poden consultar al lliuret que ha editat l'Ajuntament. Allà també s'hi pot trobar informació de les altres propostes per l'estiu, com la d'Art Escena. L'entitat ha programat dos cursos, un sobre la tècnica de la pixelació i l'altre sobre les tècniques del circ. L'espai Bruixes i Bruixots té programades colònies d'estiu per nens d'entre 5 i 16 anys. Els escoltes se n'aniran d'acampaments a Mallorca i l'Envol Cardedeu ha organitzat un intensiu de mini-envol tots els matins del mes de juliol per a nens de primer a cinquè de primària. Finalment, la piscina municipal de Cardedeu també preveu activitats tant de cursets de natació com d'un casal propi que ja fa uns anys que funciona.